per començar, el Francesc Botey va ser el meu germà. Forma part de la onada immensa provocada pel Concili, de renovació de l'Església, de renovació de la presència de l'Església en ambients obrers i en ambients de marginació. Estava naixent Pax Christi, estaven naixent els altres moviments més institucionals de la pau. Hi havia hagut un impuls molt fort abans del Concili de la Pacem in Terris, en el que per primera vegada la jerarquia Joan XXIII aposta per una cultura de pau. Aleshores, dintre d'aquest moviment hi havia el gran amic del Francesc, que van mantenir l'amistat imperturbable fins al final, el Lluís Maria Xirinacs. El Lluís Maria i ell, el Francesc, van estudiar als seminaris dels Escolapis a Navarra, després a Logronyo. Allà van començar a tenir contacte amb unes lectures prohibides pel rector, pel director o pels responsables del seminari. En concret, els volums de Ortega i Gasset, en què es parlava de l'obediència relativa, que l'obediència no és una obediència cega, sinó que és una obediència que ha de tenir present el context, i van començar en el seminari a tenir una petita revolta intel·lectual. Eren la gent més clarivident i alhora més obedient, però des d'un punt de vista intel·lectual sentaven les bases d'una llibertat individual, no? Molt. Això va sentar malament els superiors i els van castigar a tots dos de manera greu. Els van endarrerir l'ordenació de capellà un any com a càstig. I a veure si durant aquest any doncs sentaven una mica el cap. No van sentar el cap perquè van continuar cada un dels dos amb les seves pròpies idees d'una profunda fidelitat a l'Iglésia i a l'Evangeli, però d'una llibertat individual molt profunda a les estructures. I les aventures primeres dels Xirinacs amb l'estructura de l'Iglésia, amb el bisbe Bascunyana de Solsona, i amb el... Bueno, van ser profundament seguides pel Francesc, no? Quan es constitueix el barri com a parròquia, l'any 70, i al cap d'uns mesos m'anomenen a mi el rector de la parròquia. I seguint la veta del Concili, d'església sense poder, d'església sense... d'església amagada, d'església discreta, entremig de la gent, d'església de les primeres comunitats cristianes, fem una opció discutida amb la gent en aquell moment del barri de que no construirem església, de que serà una parròquia diluïda entre la gent sense temple. Però el Consell de Forces Polítiques a la clandestinitat de tot el Baix Llobregat i de l'Hospitalet, que hi havia tota mena de partits, i que vol dir el SUC com a primer i més... Però també hi havia l'MC, l'ORT, tots els mini-partits comunistes d'aquell moment. Sabem que no voleu construir una església. Això és un privilegi burgès en les situacions d'ara. Nosaltres, comunistes, us demanem que construïu una església. Ho vam entendre de seguida, que volien utilitzar el privilegi del concordat perquè els espais recintes eclesiàstics estaven protegits pel concordat i la policia no hi podia entrar. Quan tornen, els hi vam dir, després de consultar amb la gent, sí, construirem locals. Que no demanarem que ho construeixi cap constructora, vosaltres sou la majoria part paletes, per tant l'heu de construir vosaltres si ho voleu. Doncs el 16 de juliol es posa la primera paret. Vam encarregar un camió de totxanes i la gent concentrada aquí, hi havia milers de persones, simbòlicament van construir una primera paret. I va ser un fenomen molt curiós perquè comunistes, anarquistes, cristians... I amb el mite construïm la comunitat. Un cop acabat o semiacabat es comença a ocupar de seguida. Immediatament. Sense finestres, sense vidres, comença a ocupar-se immediatament. I allà comencen assemblees del moment greu de les vagues intenses del Baix Llobregat. No gaires, però algunes vegades ens vam trobar
amb la sala de gran, el que fa d'església plena, així, i voltats per policia, i dient, si entra la policia, estem comentant l'Evangeli de Sant Marc, número 24. I aquí, bueno, aquesta era la consigna de sempre. No va entrar mai la policia, no va passar res. Abans de començar-se a construir, el Martí Olivella ja era a casa. El PPB UNCE, a través del Martí Olivella, ens demana si això podria ser un espai d'objecció de consciència. Demanaria a veure si aquí podríem fer això. Vindríeu a Castelló amb una trobada que ens convoca el PPB UNCE, només faltaria, i anem a Andreu Drilla i jo. Amb el PPB UNCE és de les persones amb les que és impossible enfadar-se. Ni que t'ho proposis, com que té aquell riure, com que sempre et dona la raó, com que mira les coses com són, molt polièdriques i molt de moltes maneres, és impossible enfadar-se amb el PPB 11. Ens vam entendre el primer moment, que sí, que només faltaria. Es van organitzar tres tipus de servei civil. Primer, l'escola d'adults, que es va començar a fer allà. També, en tot cas, ja en parlem de l'escola d'adults com a escola de la pau. Després, organitzar un casal d'avis. I després, la guarderia, la mafalderia, que se'n va dir, no? I paral·lelament venen els objectors. Lloguen un primer pis. Aquell pis va ser com la meca de la no violència. Allà hi havia els debats, i va aparèixer el Xirinacs per diverses vegades donant suport. El fet pròpiament dit pau és un valor comú, és un valor comú, i en el moment del concili és quan comencen a trencar-se les fronteres de les pròpies sectes, per dir-ho d'una forma, de les pròpies institucions. O sigui, no cal ser cristià, entre cometes, per creure en la transcendència, per tenir uns valors d'altruisme profuns, sinó que hi ha uns temes de fons, que és l'altre, que és la pau, que és la justícia, que és el valor de la transcendència, que són valors comuns. I, per tant, en un moment en què es trenquen les fronteres institucionals que volen convertir valors en patrimoni propi, quan aquest patrimoni es diu no és patrimoni teu ni és patrimoni meu, és patrimoni del profund de la persona, no té sentit la pregunta si el valor pau és cristià o no és cristià.